¿Qué tal? Saludos, buenas noches. Día Mundial contra el SIDA. Se han celebrado numerosas actividades alrededor de esta conmemoración. Y un anuncio, se van a repartir 700.000 preservativos en la Comunidad Valenciana. Lo ha dado a conocer hoy la consellera. Jornada 1 de diciembre, que nos deja también todas estas imágenes. El secretario general del PSOE, Pedro Sánchez, recorrerá 13 comunitats autònomes durant la campanya electoral. València serà una de les ciutats on duga a terme els seus actes centrals. La presidenta del Partit Popular a la comunitat critica l'actuació de la Generalitat en matèria econòmica. Ha lamentat que el Consell hagi bloquejat projectes de gran inversió. La Generalitat pagarà l'aigua, llum i gas a famílies en risc d'exclusió social. Un acord qualificat per Puig d'essencial perquè millora la vida de les persones amb més necessitats. L'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat presenta esmenes a l'informe dels experts universitaris. Volen que el document compti amb elles en la creació de la nova radiotelevisió autonòmica. I respecte a l'horatge, Jordi Pallà, bona nit. Bona nit, Sílvia. Sense canvis. Per segon dia consecutiu parlem d'altes pressions que ens acompanyaran durant un bon grapat de dies. Mirem els mapes de llarg del mig termini i no veiem canvis a la vista. Tenim una situació anticiclònica. En l'horatge d'avui donarem la benvinguda a l'hivern meteorològicament parlant i parlarem també d'aquestes conseqüències de l'anticicló, de les inversions tèrmiques. Comencem molt pendents de la commemoració, Dia Mundial de la Lluita contra la SIDA. Amb tal motiu, en la Comunitat Valenciana s'han realitzat diverses activitats de conscienciació sobre prevenció i tractament de la malaltia. La vicepresidenta Mònica Oltra ha animat als joves menors de 34 anys a incidir en la prevenció. En aquesta franja d'edat s'ha produït un repunt de la malaltia en els últims anys. Oltra ha posat l'accent en el col·lectiu dels més joves, als quals ha volgut recordar que no es pot baixar la guàrdia. Perquè estem en un moment on les infeccions per VIH estan pujant, estan repuntant. I, per tant, la prevenció és importantíssima, l'ús de protecció en les relacions sexuals segures, perquè, a més, hem detectat que en el col·lectiu jove, sobretot, és on més infeccions s'està havent en aquest moment, en el col·lectiu d'homes i dones menors de 34 anys. I la Conselleria de Sanitat regalarà 700.000 preservatius per ajudar a prevenir la SIDA. Es distribuiran a través dels centres de salut pública i els centres de salut sexual en actes en els quals participen població jove. L'objectiu és normalitzar l'ús del preservatiu i que deixi de ser un objecte tabú. Així ho ha anunciat avui la consellera de Sanitat, Carmen Munt, amb motiu del Dia Mundial contra esta malaltia. Entre el 25 i el 30% de les persones amb el virus no saben que són portadores i per això poden transmetre-ho. Hoy también presentamos nuestra campaña desde la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública, en la que lanzamos un mensaje de prevención en la transmisión, pero sobre todo hacemos especial énfasis en la prevención en cuanto al diagnóstico. Invitamos a todo el mundo a que se haga la prueba porque creemos que es una manera de cortar la transmisión. Propiciar un canvi a Espanya i passar pàgina dels 4 anys de mandat de Mariano Rajoy va ser el debat a 3 organitzat pel diari El País. Els candidats de Ciudadanos, Albert Rivera, i de Podemos, Pablo Iglesias, van centrar els seus atacs en les polítiques del PSOE davant l'absència del cap del govern, Mariano Rajoy, que va renunciar a assistir a l'acte. Primer debate a 3 de cara a las elecciones generales del 20 de diciembre. El País reunió a Pedro Sánchez, Albert Rivera y Pablo Iglesias y colocó a su lado un atril vacío, el que Mariano Rajoy renunció a ocupar. Primer punto en común entre los presentes. Rajoy ha estado ausente. La inacción política, la desidia, mirar para otro lado mientras los problemas crecían y crecían. Sánchez, Rivera e Iglesias apostaron por pasar página y superar la herencia del PP, si bien los candidatos
Unidos, de Ciudadanos y Podemos centraban el debate una y otra vez en los años de gestión socialista. El modelo laboral de Zapatero ha sido igual de malo que el modelo laboral de Rajoy. Paro, paro y más paro. Porque lo que pretendes es universalizar la precariedad en nuestro país. Te equivocas. Universalizar la precariedad es lo que tenemos ahora. En términos coloquiales, con Rajoy. Creo que el Partido Socialista es muy diferente cuando hace campaña electoral respecto a cuando gobierna. Se propusieron entre ellos pactos de Estado por la educación, por las pensiones, por los derechos sociales, de acuerdo en luchar contra el terrorismo yihadista, la corrupción y en responder al independentismo catalán, aunque solo Iglesias apuesta por un referéndum. No hay por qué tener ningún miedo a la democracia. Y lo dice. Dice alguien que no quiere que Cataluña se vaya de España, pero que sospecha que como siga cuatro años más, el señor Rajoy se va a querer ir de España hasta Valladolid. Un debate con ironía y tuteos, aunque también con momentos de tensión. Lo que te estoy diciendo es que a mí no me llames independentista, porque yo a ti no te llamo de extrema derecha. No, ya sé que pones banderas, pero con la bandera no basta. De derechas. No estoy de acuerdo con que Albert Rivera sea de derechas. Creo que Albert Rivera es de lo que haga falta. Que lo que tú estás haciendo es confundir la nueva política con la difamación. Y un debate en el que el público pudo hacer algunas preguntas a los candidatos aspirantes a arrebatar a Rajoy la presidencia del gobierno. Volverán a encontrarse en una semana. La campaña electoral arrancará oficialmente el 4 de diciembre y concluirá el día 18. L'acte central dels populars será la última semana de la campaña cuando el presidente del gobierno, Mariano Rajoy, tornará de nou a la ciutat de València. Els socialistes han triat per obrir oficialment la campanya el Palau de l'Exposició. Compromís Podemos donarà començament a la campanya amb un sopar de sobaquillo en la plaça del Pilar. Esquerra Unida, Unitat Popular, ha triat la seu del partit en el carrer Borrull de València. L'acte central de Ciudadanos serà el dissabte 12 de desembre amb la participació del candidat a la presidència del govern, Albert Rivera. Per últim, Unió, Progrés i Democràcia ha triat el Cabanyà per a iniciar la campanya. I per la seva part, el secretari general del PSOE i candidat a president de govern, Pedro Sánchez, recorrerà 13 comunitats autònomes durant la campanya electoral. No obstant això, els seus actes centrals, al marge de l'obertura i tancament a Madrid, seran els mítings de Sevilla i València. L'acte central de campanya serà el diumenge 13 de desembre en el pavelló de la Font de Sant Lluís, amb la participació de Pedro Sánchez. El dia 17, la presidenta de la Junta d'Andalusia, Susana Díaz, acudirà també a un acte a Alacant. Per altra banda, la Generalitat pagarà l'aigua, llum i gas a famílies en risc d'exclusió social per a evitar corts de subministrament. És el nou acord al que han arribat avui el govern valencià amb empreses del sector energètic com Endesa, Gas Natural o Fenosa. Ximo Puig ha qualificat d'essencial aquesta assignatura perquè millora la vida de les persones amb més necessitats. Les famílies en risc d'exclusió social no es veuran afectades per talls de subministrament de llum, aigua o gas. Per això, el govern valencià ha firmat un acord amb unes quantes empreses comercialitzadores del sector energètic perquè s'eviten els talls de subministrament bàsics per a més de 12.000 famílies. Les conselleries d'Igualtat, Habitatge i Economia Sostenible destinaran 5,1 milions d'euros per a aquesta iniciativa. Seran els departaments de serveis socials dels ajuntaments els encarregats de detectar les llars en situacions de vulnerabilitat, valorant si poden ser els beneficiaris. Amb aquesta mesura, ha afirmat el president de la Generalitat, Ximo Puig, s'intenta que les famílies valencianes tinguin un hivern digne. Vull agrair a totes les empreses subministradores que han participat en aquest conveni, a la Conselleria d'Inclusió Social, a la Vicepresidència i a la Conselleria d'Infraestructures per tot el treball que s'ha fet conjuntament per tal d'arribar a aquests acords, per tal que definitivament les famílies valencianes tinguin un hivern digne i un hivern que es permetisca desenvolupar la seva vida quotidiana. L'objectiu és que la pobresa energètica en la comunitat valenciana no existisca. No oblidem que mesures com les que avui anunciem han de ser necessàriament conjunturals, perquè cal evitar que les famílies que actualment es troben en situació de pobresa es cronifiquen. Per això és fonamental signar convenis els d'avui que permeten que les grans companyies elèctriques i energètiques duguin a terme la seva responsabilitat social i als que, òbviament, estem molt agraïts
per al seu compromís en aquest cas, ja que són un sector estratègic per al desenvolupament d'una vida digna i convenis com el d'avui col·laboren a aquesta vida digna de la majoria de persones. I per això hem d'agrair aquesta implicació social en la lluita contra l'empobriment energètic i la col·laboració entre administracions públiques i les empreses privades en iniciatives a favor de les persones. Una mesura d'acord amb les iniciatives de responsabilitat que el Consell vol potenciar com a compromís social. També avui pendents de les declaracions d'Isabel Bonig, el Consell ha bloquejat grans inversions a la Comunitat Valenciana. És el titular principal que ha transmès avui la presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Ha assegurat que la Generalitat manté paralitzats projectes empresarials que representen una inversió de 2.250 milions d'euros. En la seva opinió, una situació que deixa de crear 12.005 ocupacions en localitats com Alfafar, Paterna o Alacant. Al costat de l'alcalde d'Alfafar, Juan Ramon Atzuara, Bonig ha lamentat l'actuació del Consell en matèria de creació d'ocupació i gestió econòmica. El hecho de que hoy esté aquí es porque ustedes nos han oído muchas veces decir que el actual gobierno es un grupo de incompetentes. Y lo vuelvo a decir, incompetentes, que lo único que han venido es a revisar el pasado porque son incapaces de gestionar el enorme proyecto y el enorme capital y potencial que tiene esta gran tierra que es la Comunidad Valenciana. Los valencianos no nos merecemos esto, de verdad. Y hoy es un llamamiento para que el Partido Socialista, Bloc Compromís y el mando a distancia de Podemos se pongan a gestionar, que para eso son gobierno. Dades preocupants que hem conegut també avui, i és que l'autoritat fiscal ve probable que la comunitat incompla l'objectiu dèficit al 2016. L'organisme considera que existís un risc molt elevat de no arribar a l'objectiu d'estabilitat pressupostària, fixat en el 0,3%. L'autoritat ha recomanat al Ministeri d'Hisenda que active les mesures preventives que contempla la llei. En este sol·licita a la comunitat que li remeta una planificació amb els ingressos, despeses i exercici de capacitat normativa. La qualificació està entre les més desfavorables, cosa que, unit a les potencials tensions de liquiditat, en el curt termini podria dificultar encara més la sostenibilitat del deute. Com la valenciana, també es troben les autonomies d'Extremadura, Catalunya i Múrcia. Els representants de l'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat presentaren ahir en les Corts les seues esmenes al document presentat per experts universitaris per a la creació de la nova radiotelevisió valenciana. En la reunió del Foro Social van estar presents també extreballadors de radiotelevisió valenciana, sindicats i empreses del sector. L'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat presenta ahir esmenes a l'informe dels experts universitaris per a que es compte amb elles en la configuració de la nova radiotelevisió valenciana que es posarà en marxa el 9 d'octubre de l'any que ve. Un text que també han revisat representants dels extreballadors de l'ens audiovisual, productores, sindicats, emissores municipals de ràdio, cinematògraf i documentalistes, entre altres, en la segona sessió del Foro Social de l'Audiovisual Valencià. Continuamos siendo los grandes olvidados. Para la asociación pensamos que el planteamiento y el enfoque no es acertado. No cuenta con todos los actores audiovisuales valencianos. Sí, compartimos que la solución pasa por las televisiones de proximidad, por supuesto que sí. Nos referimos evidentemente a la iniciativa privada, no a la pública, pues es evidente que desde el año 2006 hasta la fecha son las únicas que están dando servicio. Continuamos preguntándonos por qué no han contado ni cuentan con las actuales televisiones de proximidad comarcales, las únicas que han resistido, las únicas que están funcionando. Queremos ser apoyados, no menospreciados. Una ràdio i televisió que porta 2 anys tancada ha d'aconseguir les gravacions del més destacat de la nostra història per a que formi part del seu arxiu. I així entren també les televisions locals i comarcals que no han deixat d'estar al costat de les notícies i els esdeveniments més destacats. Per això, des del Col·legi de Documentalistes aposten per signar convenis de col·laboració amb les televisions privades que formen part de la xarxa de l'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat.
si les televisions locals tenen mitjans, pues hi haurà que fer convenis, en fi, no és el moment ara, però ahir n'hi ha molta feina. Els grups polítics aposten per una nova radiotelevisió valenciana que doni cabuda al treball de les televisions privades i per això mateix ara es pensa en com treballar units per estalviar diners i optimitzar recursos. El nou futur o el nou model de radiotelevisió valenciana no té que ser com una ceba tancada que té capes, sinó que té que ser un conjunt de red en el conjunt d'operadors audiovisuals de la comunitat valenciana. TDTs, ràdios, productors, dobladors, actors, hem d'obrir el model. Intercanvi després de produccions, que pugui haver treball en xarxa, que pugui haver també un estímul per a que les televisions ja existents tinguin també un espai propi i, a més, els professionals que treballen en el sector puguen tindre una major visibilitat, una major consideració professional, perquè pensem que el sector audiovisual és un sector estratègic. No podem entendre i ser futur de tot el sector audiovisual dins de la comunitat valenciana. Ni la podem entendre sense lo públic, ni se pot entendre sense lo privat. Una vegada escoltats els experts, les empreses implicades, sindicats i treballadors de l'antiga radiotelevisió valenciana, el document modificat passarà a la comissió de les Corts encarregada de prendre la decisió de quin serà el futur model de radiotelevisió pública, una comissió que està previst que es creï abans de que acabi l'any i que, per suposat, tindrà en compte el treball de les televisions privades que, avui per avui, són les úniques que vertebren el territori des del punt de vista informatiu audiovisual. Anem al COI, té des d'ara tancats els seus pressupostos municipals per al 2016, uns pressupostos que ascendeixen a 53 milions d'euros, dels que 4 seran destinats a inversions. El suport de Compromís i l'abstenció de Ciudadanos han facilitat la seva aprovació. El pacte que mantenen en la Generalitat Valenciana les agrupacions polítiques de PSPB i Compromís ha tingut una prolongació puntual a la ciutat d'Alcoi. Tot gràcies al suport que els nacionalistes han brindat als socialistes en un plenari que ha aprovat els pressupostos municipals de la ciutat d'Alcoi per al proper exercici de 2016. Tot feia pensar que l'esborrany presentat per l'equip de govern, que conté alguns dels suggeriments dels partits representats al plenari alcoià, seria aprovat, degut a que no va haver objeccions en comissió informativa. Així les coses, la ciutat dels Ponts comptarà el proper any amb un pressupost que ascendeix a 53 milions d'euros i suposa un 6% més que el pressupost del 2014, degut a que el de l'any passat era prorrogat d'eixe any. La càrrega social i de promoció econòmica és un dels punts forts dels comptes alcoians per al proper any, segons defen el govern, que té el vot de confiança de Compromís. Aquest pressupost contempla incorporacions i propostes de tots els grups polítics, de tots. El pressupost reserva també 4 milions d'euros per a inversions productives en la ciutat, entre les que s'inclouen els nous accessos als polígons Santiago Pallà i Sant Benet, així com la construcció de dos rotondes als accessos nord i sud a la ciutat. Segons l'equip de govern, les partides de promoció econòmica augmenten un 130%, mentre les de serveis socials ho fan en un 80%, fets que no han evitat el vot en contra de Guanyar i Partit Popular. El govern opta per deixar-nos de banda perquè apareixen o donem massa feina o és que demanem massa coses. L'absentisme laboral creix el 9,14% a la Comunitat Valenciana i s'ho determina un estudi de Cepello que revela que el 13% dels treballadors a la comunitat causa baixa al cap de l'any. En aquestes jornades s'ha revelat que enguany hi ha hagut 19.000 baixes enfront de les 17.000 del 2014. Aquestes baixes han tingut una durada mitjana de 50 dies i entre les patologies més prevalents es troben les lumbars seguides de la grip. El delegat del govern, Juan Carlos Moreno, Moragues ha apostat per seguir avançant en una millor gestió del capital humà. Más para que inauguren. Hablamos de capital humano, estamos hablando de la suma de los esfuerzos de todos los trabajadores, de la mejora de las condiciones de trabajo, de la apuesta por la innovación y, en definitiva, de la motivación e incentivación de todos los empleados en beneficio de la empresa y el compromiso social de estas para favorecer lo que son el entorno adecuado y saludable de los trabajadores. Bye.
parlem ara de l'ajuda de Xarxa Llibres. L'Ajuntament de València ha fet públic un calendari en el qual detalla les dates en les quals els pares han de presentar les sol·licituds en el centre educatiu dels seus fills. D'esta manera es podrà recuperar els 100 primers euros del programa Xarxa Llibres de gratuïtat de llibres de text. Encara que alguns consistoris de la comunitat han començat a fer efectiva l'ajuda d'aquest dimarts, l'Ajuntament del Cap i Casal ha anunciat que les sol·licituds es podran ara presentar del pròxim 7 de gener al 18 de febrer. La sol·licitud amb la documentació de la compra haurà de presentar-se ara en el centre escolar de matriculació de l'alumnat. Parlem, per altra part, de les víctimes d'accidents de trànsit a la comunitat. Baixen un 11%, situant-se en 89, enfront dels 100 de l'any passat, registrats fins al 30 de novembre. Este número de víctimes es va produir als 79 accidents registrats, un menys que l'any anterior a tota la comunitat valenciana. Pobles de la Ribera mostren ara el seu rebuig a la planta de residus perillosos que es pretén instal·lar al terme de Guadassuar. Adverteixen dels perills que el projecte pot comportar per a la comarca. Unes 500 persones de diferents municipis de la comarca de la Ribera han participat de la marxa contra la planta de residus sanitaris i altres residus perillosos que es pretén instal·lar al polígon La Garrofera de Guadassuar. Alcaldes de poblacions com l'Alcúdia, Massalavés o Benimodo han encapçalat aquesta marxa contra aquesta planta on es volen tractar o transferir 43 milions de quilos anuals de residus perillosos. Molts dels productes estan considerats de risc biològic o químic. Un polígon que està per urbanitzar, estem parlant de que no té les infraestructures necessàries per a poder albergar activitats d'aquest tipus. Aquesta planta de productes perillosos estaria situada a poc més de 1.000 metres de distància del nucli urbà de Montortal i se situa a tan sols 100 metres de la séquia reial del Xúquer. Viuen persones, aproximadament entre 150 i 200 persones, homes, dones i xiquets. I els camions, com no té accés, se veurien obligats a passar per dins de la població. La plataforma també adverteix dels perills que el projecte pot comportar per a les produccions agràries de la zona. No n'hi ha infraestructures de carreteres. Passarien per camins, camins que està utilitzant avui en dia la gent que està dedicant-se a la producció agrària, a fer alimentació. La concentració s'ha iniciat a les naus on es pretén instal·lar aquesta planta i tot seguit s'ha desplaçat als terrenys on es vol construir el macroabocador. Altra instal·lació, l'emplaçament de la qual denuncia la plataforma, es situa en una zona d'alta vulnerabilitat dels aqüífers, al costat de la mateixa séquia reial i a tan sols un quilòmetre dels Ullals Verds. Anem a Torrevieja. Ha sol·licitat ja a la Generalitat la declaració de microreserva de flora de les seues cales que acullen una planta endèmica i en perill d'extinció, la jarilla cabeza de gato. Avui hem assistit a la plantació d'alguns exemplars. És la jarilla cabeza de gato, una espècie que podem disfrutar en la costa de la Vega Baja, però que desgraciadament està en peligro. En Torrevieja abunda en la zona de las calas desde Cala Higuera a Cabo Cervera. El Ayuntamiento de Torrevieja ha solicitado a la Consellería de Agricultura y Medio Ambiente que se declare a esa zona microreserva de flora con la jarilla cabeza de gato como especie prioritaria de conservación. Junto con esa actuación de protección de la jarilla cabeza de gato, lo que queremos es reintroducirla en espacios, digamos, más cercanos a la ciudadanía, como puede ser en este parque, y luego tenemos previsto también en el parque aromático. Y lo que intentamos es conseguir que esta especie, que está en peligro de extinción y que es autóctona y que es una especie que tenemos que proteger. La medida forma parte del plan de recuperación de esta especie, que hoy ha tenido su reflejo en la localidad con la plantación de 300 ejemplares en los espartales y tomillares naturales de las laderas de los parques Aromático y Reina de la Sal. La microreserva de flora comprende el dominio público marítimo terrestre entre Cabo Cervera y Cala de la Higuera, donde se concentra el grueso de la población de jarilla cabeza de gato en Torrevieja. Además, se incorporará el espartal existente en la ladera de la Torre del Moro, que también cuenta con ejemplares de la planta, y se integrará una pequeña población natural en el diseño de la senda peatonal litoral entre la Playa de los Náufragos y Mar Azul.
Introduciendo la especie aquí, tratamos de crear pequeñas poblaciones viables genéticamente y también acercarla a la ciudadanía. Es cosa de todos que esta bella planta siga siendo la reina de nuestro litoral. Mónica Oltra ha visitat el Casal de la Pau, on es treballa amb reclusos i exreclusos que ho han perdut tot. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat ha conegut les instal·lacions d'esta entitat situada a València. Pinsos per a peixos fets amb matèria sostenible. És la nova elaboració de l'Institut d'Aquicultura Torre la Sal de Castelló. La sala principal del Palau de les Arts de València ens porta a l'òpera Macbeth. Amb l'aclamat soprano Plácido Domingo, l'obra és una de les més exitoses de la història. Mònica Oltra visita el Casal de la Pau, on es treballa amb reclusos i exreclusos que ho han perdut tot. Oltra ha destacat que la labor del Casal de la Pau és permetre que les persones tornin a inserir-se en la societat, assenyalant que aquesta és la línia en la qual vol treballar el nou Consell. El que volem és treballar amb aquestes entitats, perquè són aquelles que generen lligams de rescat de persones i generen lligams pràcticament familiars que fan que moltes persones que ho tindrien tot perdut puguen tornar a incloure's dintre de la societat i puguen tindre un futur en aquesta societat sense estar apartats o sense estar exclosos. Parlem ara del complex de vacances Marina d'Or. Podria ser adquirit per l'home més ric de Xina. Wang Yalin, president i fundador del grup Wanda, negocia adquirir ja el 75% del complex situat a Oropesa del Mar. Segons pareix, l'empresari ja ha visitat Marina d'Or i ha oferit prop de 1.000 milions d'euros. Pinsos per a peixos fet amb matèria sostenible és la nova elaboració de l'Institut d'Aquicultura Torre la Sal de Castelló. El Instituto de Acuicultura Torre la Sal del Consejo Superior de Investigaciones Científicas trabaja para la sostenibilidad de las piscifactorías tras formular nuevos piensos para el engorde de los peces con materias primas alternativas a la proteína de origen animal. El centro, situado junto al Parque Natural del Prat de Cabanes Torreblanca en Castellón, es pionero en España y además un referente en el estudio de la dorada y la lubina. Investigar la reproducción, la nutrición y las enfermedades de especies como la lubina y la dorada y estudiar qué genes, hormonas y factores regulan estos procesos es uno de los objetivos del Instituto. Entre las líneas de investigación que se desarrollan se encuentra la dirigida al estudio de nuevas dietas para las piscifactorías. Hasta el momento, los peces criados en estas instalaciones se alimentaban de piensos elaborados con harinas de pescado. El centro ha desarrollado un pienso que es más sostenible, pues la proteína que utiliza es de origen vegetal. Con lo cual, la estrategia que se ha adquirido ha sido intentar sustituir esa proteína animal por proteína vegetal, procedente, por ejemplo, de soja o de algarroba, por ejemplo, y entonces sustituir tanto la proteína como los aceites, pero optimizando el crecimiento de los peces, sin que haya una merma en la calidad. Hoy hemos visitado una empresa de gran tradición en el sector de destilación de licores. Se encuentra en el medio Vinalopó y apuesta por la cultura y la fiesta. Hablamos de las destilerías Monforte del Cid. Nos ubicamos en el corazón de las comarcas del medio Vinalopó y encontramos una empresa que apuesta por la cultura, por la tradición y por los actos más peculiares de un municipio como es Monforte del Cid. Destilerías Monforte del Cid fue constituida el 17 de diciembre de 1982 como Sociedad Limitada. Su clara apuesta desde entonces, la cultura y la tradición. Bueno, nosotros el anís se destila, el anís de Matalahúa se compra en grano para destilarlo. Se compra sobre todo, hay muchas plantaciones en Andalucía. Se compra el grano, se destila y luego ya aquí se manipula y se hace el anís seco. Destilerías Monforte del Cid pertenece al Consejo Regulador de la Denominación Específica Bebidas Espirituosas Tradicionales de la provincia de Alicante. Es una empresa de gran tradición en la provincia y dentro del sector de la destilación de licores.
La elaboración de nuestros productos se realiza con la última tecnología, controlando todos los puntos del proceso, lo que permite asegurar la calidad del producto desde la primera fase de creación. Por ello, la empresa Destilerías Monforte del Cid, un año más, apuesta por la cultura, por la tradición y por la fiesta. Ahora tocan las fiestas de moros y cristianos de Monforte en honor a la Purísima. Yo creo que por las fiestas de Monforte y por todos los espectadores que nos estén mirando. Y que el año que viene, 2016, sea igual o mejor que este. Además de verdad. Además de verdad, ¿no? Y salud para todos. Y salud para todos. Tot un clàssic de Nadal. Els valencians ja poden veure una de les exposicions més entranyables d'este poques Pueblo de Navidad, feta amb ninots de Playmobil. La sisena planta del Corte Inglés de Colom de València és el lloc escollit perquè estos tradicionals joguets representen escenes nadalenques com un circ, una pista d'esquí o un mercat. Fins al pròxim 8 de gener es podrà visitar lliurement i fins i tot jugar en ella, ja que disposa d'un concurs paral·lel per a localitzar els clics infiltrats. 3.000 peces en un nen o un diorama central per dos durant més de 20 anys porten col·leccionant-los. Todos los niños pues pueden disfrutar, porque es una exposición impresionante con 3.000 piezas y donde pueden ver todos los ambientes en distintos dioramas sobre la Navidad. Y animamos a todos los niños y niñas que vengan a descubrir el infiltrado. O sea, en cada diorama hay un Playmobil que no corresponde a esa escena y es muy divertido venir y localizarlo. I la sala principal del Palau dels Arts de València ens porta l'òpera Macbeth amb l'aclamat Plácido Domingo i la direcció musical de Henry Nannacy. L'obra és una de les més representades de la història. A més, en aquesta ocasió arriba amb accent valencià perquè actua el cor de la Generalitat Valenciana. Podrien disfrutar d'ella a partir de la setmana que ve. Primera funció, el 5 de desembre. Molt pendents també avui del València, continuant una situació inestable després de la marxa de Nuno. Avui el tècnic provisional Boró ha parlat molt clar en la roda de premsa. El València ha realitzat este matí l'últim entrenament abans de viatjar demà al País Basc. L'equip s'enfrontarà al Baracaldo en l'encontre d'anada dels 16 de final de la Copa del Rei. Després, Salvador González Boró, tècnic provisional blanquinegre, ha assegurat que no afronta la seva arribada a la banqueta com una oportunitat i que ha parlat molt clar amb els jugadors per revertir la situació actual. Y rápidamente hay que seguir adelante. Hay que seguir adelante. Yo veo que la gente está muy comprometida. Ayer tuve una charla con ellos, yo creo que hablando las cosas claras con ellos es el mejor camino para rápidamente volver a levantarse. Y hoy en el entrenamiento he visto muy buena actitud, igual que en el entrenamiento de ayer, aunque ayer éramos un grupo limitado. Y yo estoy convencido de que los jugadores pues, lo van a poner todo, es lo mínimo que podemos exigir, es que la gente esté comprometida y yo estoy convencido de ello, de que la gente se va a dejar la piel. Rubí persisteix en la planificació del partit de Copa davant l'Espanyol del pròxim dijous. El planter del Llevant s'ha exercitat a porta tancada en les instal·lacions de la ciutat esportiva de Bunyol. Ha insistit en qüestions tàctiques a dos jornades de la cita Copa. I després de l'entrenament, el lateral dret del Villarreal, Antonio Rucavina, ha declarat que la Copa ha de servir-los per recuperar sensacions. Per Rucavina, el partit davant el Huesca és una bona oportunitat per tornar a tindre bones sensacions. Vamos por tres competiciones, como ya hablamos sí, antes de temporada. Y nada, ahora tenemos un partido contra, claro, equipo de segunda y creo que necesitamos a pasar esta ronda. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. El
l'oratge amb Jordi Pallà. Jordi, bona nit de nou. Què tal, Silvia? Bona nit. Estabilitat per al anticicló. Sí, un anticicló que ens acompanya durant alguns dies i tenim molts dies per davant d'anticicló. Avui, a banda de parlar d'aquest oratge anticiclònic, volem donar la benvinguda a l'hivern, encara que siga des del punt de vista meteorològic. A dia 1 de desembre, a les nostres latituds, a la Comunitat Valenciana, podem dir que comença l'estació de l'hivern. No serà fins al dia 22 de desembre, quan comença de forma astronòmica. Ho hem començat amb un anticicló que també és típic d'aquesta època de l'any, les calmes de desembre, de gener, el típic anticicló que dona nits fredes i temperatures molt suaus durant el dia. Avui hem començat la jornada amb un ambient molt tranquil. Vegen aquestes imatges que ens enviava Minerva des del port de Sagunt, la mar completament en calma, fins i tot una miqueta per davall del seu nivell habitual, ja fruit d'aixes altes pressions que no són molt potents. El mateix podem veure aquestes imatges que s'enviava Vicent Sabater des de Cullera este matí. Avui hem tingut algun nuvolet més al cel i això ha provocat una lleugera baixada de temperatures, però podem apreciar com la mar està completament encalmada, tant a vora mar com mar endins. Ahí podem veure la bonica eixida del sol des de les costes de la Ribera. La segona imatge ens porta a Xàbia, on també veiem l'eixida del sol. La mar sembla una bassa d'oli, sembla un espill, apenes si es meneja una miqueta, i apenes podem veure, distingir, alguns núvols al cel. I acabem este recorregut per la mar, a la platja del Nàufrago, a Torrevieja, amb també aquesta presència d'alguns núvols alts, cirros, altocúmuls, que s'han vist al llarg del dia, i aquest xicotet de detall ha fet que les temperatures baixaren lleugerament, un o dos graus. Esta passada nit les temperatures també han sigut molt baixes, especialment a les zones de l'interior, on trobem temperatures entre 0 graus de Vilafranca, un grau negatiu que hem tingut a la zona de Villanueva de Viver, també a la zona d'Utiel, 2 graus per davall de 0 a Demuz, 4 graus negatius a Villena, 3 graus per davall de 0 al Pinós. A les comarques més centrals, en algun punt de l'interior, la zona més alta de la comarca de Serrans, temperatures al voltant d'un grau ja positiu, 2 graus a Xert, 3 a Xaneta, 2 a Segorbe, 3 graus hem tingut a Bétera, també a la zona de Xelva, 2 graus a Fontanars de la Forins, 3 a la zona de Xàtiva, 2 a Elda. I a les zones més litorals, les temperatures també fresquetes, però no tan baixes, i fins i tot en algunes zones com ara Torrevieja, les temperatures no han baixat en tota la nit des de 10 graus. I hem tingut inversions tèrmiques, això vol dir que la temperatura per la nit, amb el cel ras, l'ambient càlid, les altes temperatures que s'assoleixen a les zones centrals del dia, amb el cel ras tenen tendència a escapar cap a l'atmosfera, l'aire refreda en contacte a la superfície del sol i, per tant, l'aire fred va acumulant-se en les zones més baixes. Ja hem dit alguna volta que l'aire més fred és més pesat i, per tant, té tendència a decantar-se a les zones més fondes, a les zones més a baix de la vall. De fet, en la següent imatge podem veure la fotografia que s'enviava este matí Joan Amela des de Morella. Ahí podem apreciar la garita meteorològica a 1,5 metres sobre el nivell de la superfície, i si es fixen en la part baixa de la garita, havia col·locat un termòmetre. Veurem aquesta inversió tèrmica en la següent fotografia. Es comentava que a la zona de la garita el termòmetre marcava 7 graus de temperatura, 7 graus positius, i en canvi el termòmetre que estava ficat a ram de terra marcava 2,5 graus negatius. En apenas 1,5 metres d'altura hi havia hagut prova 10 graus de diferència. Aquestes inversions tèrmiques continuaran presents al llarg dels pròxims dies mentre tinguem entre nosaltres l'anticicló. Pel que fa a les imatges del satèl·lit Meteosat, veiem perfectament definit aquest anticicló, els núvols, ahí tenim, abraça tota la península ibèrica, des de l'Atlàntic, bona part de França, també d'Itàlia, tot el centre i la part occidental del Mediterrani, i ahí tenim eixos núvols mitjans i alts que avui s'han passejat per damunt del cel de la Comunitat Valenciana, que han propiciat una lleugera baixada de temperatures, però poca cosa més podem comentar. Ara veurem en l'ampliació, en el canal visible, que també tenien presència d'alguns núvols a primera del matí en les zones més costaneres. Encara veiem la neu al Pirineu. Les boires cada dia que passa són un poc més denses a la zona de l'Ebre. També podem veure com no s'han desfet en tot el dia a la vall de l'Ebre i la presència d'aixos núvols alts que han travessat la Comunitat Valenciana de ponent cap a llevant. Núvols que, per supost, no han tingut cap conseqüència. Veurem aixos núvols a través de les fotografies que vostès tots els dies els fan arribar a la nostra redacció. Està Calboraia, d'Alejandro Muñoz, l'eixida del sol. La següent imatge es porta a Altea. També podem veure la serra gelada amb presència d'alguns núvols, la mar molt tranquil·la, és una tònica d'avui. El mateix podem veure imatge aèria que s'enviava a Santiago Reig. Podem veure el Montgó, tot el litoral de la Marina, i arran de terra
presència d'alguns núvols en començar l'eixida del sol. Per l'interior, a Cases de Moya, també alguns núvols. Fins i tot semblava alguna briga este matí. A Fredes, el cel completament lliure de núvols, temperatures prou altes per a aquesta època de l'any. Imatges de Bocairent, el fum de la crema de rastrolls no pot pujar fruit d'aixes inversions tèrmiques. I això sí, hem tingut rosades blanques en les zones més fondes. Pel que fa a les temperatures màximes, avui les temperatures només de forma molt puntual han tocat els 20 graus a la zona litoral, a la ciutat de Castelló, també cap al sud, aixòs 21 graus que hem tingut a Orihuela. A la resta de la comunitat, temperatures entre els 15, 16, 17, com a molt, 19 graus. 18 graus hem tingut a València, 19 graus a la ciutat d'Alacant. De nou, hem tingut moltes diferències entre mínimes i màximes, molta amplitud tèrmica. Per exemple, a un mes, a les zones més interiors, a Utiel, ahir tenien 20 graus de temperatura màxima, però a la nit anaven baixant les temperatures. La mínima ha sigut d'un, dos graus negatius, depèn de la zona de la plana d'Utiel-Requena. La temperatura màxima ha quedat una miqueta més baixa de Gradair, ha quedat en 19 graus. Per tant, hem tingut una diferència entre mínima i màxima de 20 graus. Aixes amplituds tèrmiques, aixes oscil·lacions, no han sigut tan marcades en zones de litoral. De fet, podem veure l'Observatori d'Oliva a la Safor, ahir temperatures al voltant de 17, de 18 graus. Per la nit, les temperatures han baixat les mínimes fins a 6 graus, i la màxima avui de nou ha pujat fins a 16 graus. Per tant, l'amplitud tèrmica és la meitat de la que hem tingut en zones de l'interior, ha quedat en 10 graus, la diferència entre mínimes i màximes. Si fem ara un recorregut per les nostres finestres, començàvem amb imatges de litoral i ara veiem imatges de les zones més centrals o de l'interior. A la ciutat de València, temperatura màxima creva avui fins als 18 graus, apenes alguns núvols al cel molt poc importants. Al Cira, els companys de Ribera Televisió ens enviaven aquestes imatges, aquests cirros al cel, que acompanyaven, que decoraven, però poca cosa més. I el nostre recorregut acaba a la costera. Ahí podem veure imatges de Xàtiva, on la temperatura mínima ha estat al voltant de 6 graus, la màxima ha sigut de 18 graus, també en presència de núvols alts, temperatures lleugerament més baixes que les d'ahir. La previsió, post canvis a la vista, hem de parlar d'aixes altes pressions, les tenim, unes situades a l'Atlàntic, per tant, les borrasques es veuen forçades a circular al nord del continent europeu. Hi ha un centre d'altes pressions que afecta tot el centre del Mediterrani i fins i tot es envia una massa d'aire una miqueta càlida que afecta el litoral mediterrani. Les borrasques, aquesta cua de front demà podrà donar algun ruixat a la zona de Galícia, per la resta de la península, oratge estable i assolellat, amb temperatures sense massa canvis. Veiem com la isoterma dels 10 graus afecta tot el sud de la península, tot el litoral mediterrani i, per tant, les temperatures no patiran canvis significatius. Demà podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil a la zona de Galícia, més del sud o del sud-oest, les temperatures tendiran a pujar 18 graus de temperatura màxima demà a la Corunya o també a Bilbao, 15 a Madrid, després d'una nit fresqueta al voltant dels 2 graus de mínima, i així a l'eitoral mediterrani, temperatures entre els 10 de Barcelona, 19, 20, podem tindre a la ciutat de València, 23 graus a Murcia, temperatures encara per damunt dels 20 graus al sud-est peninsular. Així a la comunitat valenciana, esta pròxima nit, apenes alguns núvols baixos en zones de litoral, algunes boirines en les zones més fondes de l'interior, el cel pràcticament ras a tota la comunitat valenciana i de nou temperatures baixes a les zones de l'interior i fresquetes a les zones de litoral. Demà, un dia idèntic calcat al d'avui. Comencem el dia amb aixòs núvols baixos al litoral, boirines que anem desfent-se conforme calfa el sol, temperatures sense massa canvis, tampoc patiran canvis les temperatures màximes, vents fluixos de xaloc, i podem tindre de vesprada alguns núvols més a les comarques del centre i del sud de la comunitat, però les temperatures no patiran grans canvis. De fet, tornarem a tindre gelades a les comarques més interiors, especialment de València i d'Alacant. Les comarques més centrals, temperatures entre 2, 3, 5 graus, i a la costa les temperatures entre 7, 8, com a molt 10 graus de temperatura mínima, i les màximes al litoral al voltant dels 20 graus. Els següents dies, de cara al cap de setmana, hi ha molta gent ja pendent de l'oratge per al llarg pont que tenim per davant, poden estar tranquils perquè l'oratge es mantindrà estable, anticiclònic i assolellat. Dijous, temperatures sense canvis, presència d'alguns núvols en començar i en acabar el dia, especialment en les zones de litoral. Divendres, el vent es mantindrà fluix de xaloc el mateix dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, i la pròxima setmana, la veritat és que és una situació que no li veiem final, una situació marcada per les altes pressions. Acabem amb música i amb les seues fotografies.
Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado Lorache. Silvia, sí, es tot, bona nit. Gràcies, Jordi Fissemà. Bona nit, és tot per la nostra part. De Mamés, Notícies, Comunitat Valenciana, gràcies per la seua atenció. Buenas noches, bona nit.